Escolteu, la Nerea m'ha deixat aquí una capsa plena de coses raríssimes. O sigui, no sé, què és tot això? Una copa menstrual, Ferran, que no saps de què tracta l'episodi d'avui. Home, doncs veient aquestes coses m'ho puc arribar a imaginar. Avui parlarem d'educació sexual. En sèrio? Quina vergonya. Què dius? Però si és un tema supernormal. Segur que aprenem molt. Bé, si tu dius. Però a veure, explica'm, de què tracta la primera secció? Bueno, ja sabràs que segons de producció estem fent les jornades tècniques. Doncs bé, hem deixat un espai per parlar d'educació sexual. Ah, a veure, explica'm més. No seré jo qui t'ho expliqui, sinó elles. Este taller es un taller, por supuesto, participativo, ¿vale? Si quieren hablar, comentar y expresar opiniones, dudas, comentarios, levantan la mano y ahí nos vamos escuchando, ¿vale? La actividad es la siguiente. Vamos a tomarnos unos minutos. Cada grupo va a coger un papel y un boli, ¿vale? Y van a escribir las palabras que se le vienen a la cabeza cuando decimos sexualidad. Vamos a tratar de crear una definición colectiva, ¿vale? De sexualidad y vamos a organizarla de la siguiente manera. ¿Qué grupo se anima a comenzar? Que levante la mano. ¿Qué idea tenemos en la cabeza cuando alguien dice sexo o una práctica sexual? La masturbación es una práctica sexual, evidentemente. Podemos hacerlo con nosotras o nosotros, podemos compartirla, ¿vale? Compartirla con otra persona. Les propongo agregar la palabra métodos anticonceptivos. ¿La han oído nombrar? Cuando hablamos de prácticas sexuales, ¿siempre hablamos de amor? No. ¿Por qué el porno no representa, o por qué está tan poco representada esta diversidad? Sí. Yo creo que no tiene nada, o sea, sí que tiene que ver, obviamente, el porno siempre está más enfocado hacia el hombre, pero es verdad que también, o sea, no solo vemos los cuerpos idílicos femeninos, también masculinos. Bien, ¿se les ocurre alguna otra respuesta acerca de esto? ¿Qué pasa con los cuerpos diversos, con las diversas orientaciones sexuales y del deseo? ¿A dónde estarán representadas? ¿Qué propuestas tenemos para jugar, ¿vale? Estamos jugando, para jugar a pensar otras narrativas pornográficas que sean un poco más diversas, un poco más inclusivas, no tan cerradas, que no acaten tanto las hegemonías de los cuerpos, del deseo, del placer, y que nos animemos a ir un poco más allá, aunque sea en esta actividad de 15 minutos. Vale, entonces, extraterrestres y robots que tienen sexo solo para gozar. Vale, no se reproducen, o sea, no hay un robot hijo de extraterrestre ni un extraterrestre. Vale, perfecto. Vale, muy bien. Un planeta, una galaxia donde no hay reproducción de esas especies. Genial, gracias, chicos. Estamos con Ornella, la profesional que estuvo acá hablando con nosotros del tema de sexualidad. ¿Qué te pareció el recibimiento de los alumnos? Bueno, me sorprendió. Fue como muy... no me esperaba tantas personas y, no sé, siempre celebro estos espacios de encuentro, autorreflexión, gestionar herramientas colectivas de aprendizaje sobre nuestras propias experiencias. La sexualidad es un tema que nos atraviesa a todas, todes, todos. Y pensarlo desde ideas sin tabú, sin vergüenza, sin miedos, es una posibilidad súper rica y bueno, me voy muy contenta. Y también fue un taller como muy participativo. Normalmente cuando hay tanta gente por ahí da un poco más de pudor levantar la palabra y bueno, encontré que no, así que nada, muy a gusto y gracias por la invitación.
Què, Ferran, què t'ha semblat? Home, doncs la veritat que he après bastant. De fet, una de les cartes era meva. Què dius? Quina? Nerea, això no t'ho penso dir. Quina vergonya. De debò no ho diràs, com et passes? Va, Nerea, centra't, que som els presentadors. Va, és veritat. Prepareu-vos perquè avui portem una entrevistada increïble. Ens acompanya Sònia Pavón, coordinadora d'Intimitat, una professió desconeguda i nova en el món dels rodatges. Benvinguda, Sònia. Hola, què tal? Gràcies, merci. Per començar, ens agradaria saber què és el que fa una coordinadora d'Intimitat, per la gent que no ho sàpiga. Vale. Doncs les coordinadores d'Intimitat som una figura especialitzada dins del món dels rodatges i de les arts escèniques i el que fem és, tenim com dues funcions principals per englobar una mica. La primera és establir com mesures de prevenció davant de violències masclistes que puguin ocórrer durant tot un procés audiovisual o escènic. Per altra banda, hi ha com una vessant més creativa, que és la part de crear les coreografies a l'hora de tenir escenes que impliquen accions concretes, relacions específiques entre personatges, i tot això en base a la comunicació i el consentiment. I quines diries que són les responsabilitats claus que assumeixes tu durant tot el procés del rodatge? Vale, a veure, nosaltres estem presents en diferents etapes d'un projecte. És important que estem a la fase de preproducció perquè o sigui, a mi em passa a vegades que em diuen «Ei, Sònia, mira, que necessitem coordinadora d'Intimitat per un projecte i tenim 3 escenes». I després tu dius «Bueno, passa'm el guió», i miro, i quan mires el guió dius «Hi ha unes quantes més que 3». Llavors, per això és com important que ens arribi el guió amb bastant de marge i nosaltres el que fem és un desglòs d'escenes que creiem que contenen intimitat, accions íntimes, moments amb intimitat, i fem en aquest desglòs el que marquem són els possibles riscos que poden tenir aquestes escenes i quines mesures de prevenció aplicaríem. Tenim reunions amb direcció on preguntem tu com t'imagines aquestes escenes, tens alguna cosa clara de com la voldries fer o no, perquè a vegades pot ser que et diuen doncs mira, no tinc ni idea de com la vull fer aquesta escena, però ja simplement el fet de fer certes preguntes ja crees com aquest espai creatiu perquè es plantegin, doncs, vale, aquesta escena com la vull rodar. Us deixen com prou llibertat? Depèn. Hi ha algunes vegades que sí, altres vegades que tenen com molt clar com la volen fer i no accepten suggerències, però sí que creiem que és important que des de la fase de la preproducció la persona que dirigia la seqüència tingui clar què vol explicar aquesta escena i què és important que l'escena contingui o quines coses poden ser negociables. A partir d'allà expliquem tota la informació que nosaltres hem recollit i obrim l'espai de que ens comparteixin qualsevol dubte, qualsevol inquietud, qualsevol por i també un espai per establir límits. És a dir, doncs, jo això no em sentiria còmode fent aquesta acció concreta o arribant a cert grau de nuesa, ja per un tema personal o per un tema de crec que el meu personatge això no tiraria cap aquí. Després, a l'hora del rodatge, doncs estem primer per assegurar que tots els acords que s'han establit en la preproducció es compleixin i estar allà presents per qualsevol cosa que pugui sorgir. Llavors, simplement, és com una funció de seguiment de que els acords es respecten. Sempre hi ha com uns límits marcats entre els actors i amb l'equip que fa les escenes o que participa? Sí, o sigui, hi ha límits en el sentit de, això, si l'escena, per exemple, una escena de simulació d'una relació sexual. Doncs a partir d'aquí és com, bueno, primer, que és una relació sexual, no? Que és tenir sexe. Doncs a partir d'aquí comença a marcar accions concretes que s'haurien de simular. Parlem de simulació perquè el que fem al final és recrear una escena, és simular-la, no és fer-ho realment. Llavors, és començar a tirar del fil i veient quines accions concretes ens agradaria mostrar en aquesta escena i de quina manera. I llavors, amb tota aquesta informació s'estableixen uns límits d'això, no? I són acords que s'estableixen en termes generals. De cara a la producció, és com per a aquesta escena hi ha aquests límits, perquè és important com mantenir la privacitat de les persones intèrprets, en aquest sentit. Llavors, després de cara a l'equip tècnic, sí que també hi ha certs límits que s'ha de respectar. És a dir, nosaltres enviem sempre un protocol de com tu, com a persona de l'equip tècnic, has d'actuar quan es roden aquestes escenes. Exemple, que només estigui l'equip imprescindible en el set. La gent que està en el set que sigui conscient de quin tipus de vocabulari utilitza o cap on dirigeix la seva mirada. Llavors, simplement tenir aquesta consciència de que estem treballant en una situació en la que hi ha persones que estan més exposades que altres. Llavors, treballar amb això. Ja està. Sí, al final l'important és parlar amb tothom. Clar.
Podries explicar-nos alguna experiència pròpia dins d'algun rodatge on la teva feina hagi marcat la diferència en el benestar dels actors? A veure, jo crec que en termes general sempre la presència de la coordinació d'intimitat ajudarà al benestar de les persones que hi participin. No tant perquè jo com a Sònia creï aquest benestar, sinó que la presència de la coordinació d'intimitat ofereix espais que abans no existien per parlar dins i per observar com estem i com està l'altra persona dins d'un set de rodatge que acostuma a ser un espai molt estressant i fins i tot hostil a vegades, ja és molt. Per què creus que fins ara aquesta figura no havia existit? A veure, jo crec que la presència de coordinació d'intimitat fa que ens haguem de plantejar moltes coses sobre com hem rodat certes escenes durant molts anys. Llavors, implica un cert procés de construcció i d'això, de ser conscients que potser no ho estàvem fent de la millor manera i que cal canviar les dinàmiques. I canviar dinàmiques a vegades fa por perquè et fa com posar focus en com ho has anat fent tu fins a aquest moment, observar la teva posició de privilegi, la teva posició fins i tot de rol que ha abusat de cert poder, i a vegades no és agradable. Llavors jo crec que hi ha hagut com aquest rebuig, pot haver-hi cert rebuig, certa por, perquè ens fa mirar-nos també a nosaltres, i hi ha pràctiques que s'han normalitzat molt dins de la indústria i que potser ara cal canviar. I ara és obligatori a tots els rodatges o potser hi ha algun director o equip o certes persones que diguin vale, no ens cal? Hi ha productores i plataformes que sí que ja ho demanen i que sí que és obligatori, però no a totes. I sí que passa que encara hi hagi gent que opini que no necessita. No, perquè teníem molta confiança entre nosaltres i ja està. I és com, vale, genial que tingueu confiança, perquè a vegades, si passa qualsevol cosa, ja està bé que hi hagi una persona allà per gestionar-ho. I encara que tu, com a persona individual, sentis que no et cal, ja el fet que existeixi això i que estigui present aquesta persona ja implica moltes coses, no? Dins de com ens prenem la feina que estem fent. És com una cosa molt simbòlica, també. Llavors, no sé, encara que tu sentis que potser no et cal, està bé que estigui aquesta persona. Si haguessis de recomanar algú que vol dedicar-s'hi a això o fer com aquest rol, què li aconsellaries pel primer rodatge d'una escena íntima? Si algú que es vulgui dedicar a coordinació d'intimitat, primer que es formi. Això era una altra pregunta, de si algú vol dedicar-s'hi, què necessitaria? Doncs hi ha formacions que estan... hi ha formacions certificades, oficials, aprovades pel SAC-AFTRA, i que ofereixen com moltes formacions. De fet, si entres a la pàgina del SAC-AFTRA, allà trobes com totes les formacions certificades. El que passa és que a dia d'avui totes són internacionals. Llavors, hi ha tota aquesta part d'intentar, per part nostra, aconseguir crear escenes diferents a les que fins ara sempre hem... sortir-nos una mica del tipus d'escenes hegemòniques, intentar com fer escenes més realistes, més diverses. Després també estem formades en primers auxilis psicològics. En el cas que hi hagi qualsevol focus d'ansietat, d'algun cas extrem, que ho podem controlar, perquè això pot passar a vegades en els sets de rodatge. Òbviament no substituïm la feina d'una persona professional de la salut mental o de la psicologia, però en el cas que hi hagi algun pico d'ansietat o d'estrès elevat, poder tenir eines per poder-ho reconduir. Llavors, en el cas que una persona s'acaba de formar i ha de presenciar el seu primer rodatge d'una escena d'aquest tipus, què li diries? Primer, que si pot, que comparteixi molt tot el que li va passant i totes les inquietuds que pugui tenir amb altres companyes coordinadores d'intimitat. O sigui, intentar fer totes les preguntes que necessitis fer, encara que tinguis por de quedar pesada, sempre una mica amb ull de quina és la situació fins on puc incidir, però que no ens pugui la vergonya o el no voler ser intrusives, perquè la informació és vital per poder fer una bona feina. I després també escoltar moltíssim a les persones amb les que estem treballant i no intentar com nosaltres marcar una línia de treball que ha de ser la nostra sí o sí, perquè al final nosaltres estem per fer-li la feina més fàcil al resta de persones. Llavors, el no imposar crec que també és una cosa important.
Bueno, doncs moltíssimes gràcies A per tu. haver vingut. Merci. Ha sigut molt interessant i doncs ja estaria. Vale, gràcies. Ostres, Nerea, quin rol més guai aquest, no? Sí, la veritat que jo abans d'aquest episodi no tenia ni idea que feia una coordinadora d'intimitat. Sí, la veritat que jo tampoc. I veient-ho, m'ha agradat. M'encantaria treballar d'això, la veritat. Va, deixa't estar. Ja prou temps en producció, com a sobre ara, preparant la següent secció. La veritat que és el meu primer cop com a reporter. A veure què tal surt. Va, deixa't de rotllos. Anem a veure-ho. ¿Con qué emoji te identificarías en la cama? Emoji. Que tenemos clase. Wow, probarlo. Ay, pero yo por qué digo esto secreto. Ya está. ¿Alguna más? Estamos con los alumnos de informática y vamos a hacer un par de preguntillas sobre educación sexual. ¿Qué os parece? Ok, de acuerdo. ¿Creéis que el sexo es imprescindible en una relación? Pienso que es uno de los pilares de la relación. Realmente si el sexo no funciona, complicado. Obviamente. No. No. Coño, claro. Bastante. Para lo poco que lo tengo, sí. Yo creo que no es imprescindible, pero sí importante. Varía, depende de la relación de las personas. A ver, no lo es todo, pero juega un papel muy importante. O sea, si no tienes química y no hay chispa sexual, por mucho que quieras, a no ser que seas asexual, no vas a ningún lado. Claro, yo también considero que es una parte importante que tengas esa química con tu pareja. Hay cosas más importantes, pero esa... Depende del tipo de relación, ya que también no hay que olvidarse de las personas asexuales, que pueden ser románticas o no románticas, pueden tener una relación sin sexo. También todo depende de las necesidades de la persona en una relación. Entonces es importante, sí, pero cada uno le pone como su nivel de importancia. Si os tuvierais que identificar con un emoji en la cama, ¿con cuál sería? Con emoji. El típico de cuernitos morados. Diablillo, exacto. Buah, ¿te lo puedo enseñar? Sí, enséñamelo, claro que sí. El de loco, el chico loco. Vale, me gusta, me gusta. No sé, con alguno que se haga una gota de esas de agua. Algo, sí, algo hot, algo muy hot. Me sí. gusta. El que es rojo con la lengua fuera. No sé. El que está hot. Ese mismo. La piruleta. El pulpo. No que eche agua, però jo què sé. Aguacate. L'home aquest que està com parlant, doncs aquest. Els de las gotetes. Un aguacate es el primero que se me ha venido a la cabeza. Te diría la luna oscura esta, con un elefante al lado. Emoji este que es solo la lengua. Luego, ¿me podríais explicar dónde se encuentra el clítoris de una mujer? Es la parte de la vulva y la parte de arriba. Que le explique a mi compañero. Entre los dos, no hay problema. Si esto fuera la vagina, arriba, ¿no? Perfecto. ¿Eso qué es? ¿No? Bueno, está ahí en la vulva, ¿no? Ahí abajo. La parte de arriba, ¿no? Por debajo del monte de Venus, allí. Está entre el medio de la vulva. Está ahí abajo y además es muy juguetón. Tocarlo, por favor, da mucho juego a los chicos. Tocarlo ahí, siempre. Es fantástico. ¿Qué más? El diamante. Me gustan los hombres. El fragmento. La mesa de ping-pong. Creo que en el Louvre. El clítoris són els amics que fem per al camí. Clítoris en la vagina, exactamente en este punto. ¿El tamaño importa? Es que todo depende de la persona, porque un hombre puede pensar que una mujer lo tiene adecuado, o otro puede pensar que no es adecuado para él, y una mujer de la misma manera. A mí la verdad que me es indiferente el tamaño. Importa un poco, pero te importa mucho también la voluntad y sobre todo las ganas de complacer a la otra persona. O sea que yo diría que no importa del todo. Sí. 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 Rotundo sí. Sí. Error. Tenéis que descubrir cuando vuestra pareja os diga, eso quiere decir que estás tocando algo sensible y que le duele. Hay mujeres que son sumamente estrechas y que el pene grande no les va bien. O sea, que el pene no importa. Quitaros ese tabú de la mente, que lo tengo pequeño, que si van al baño, que si miran al otro, no. Más de uno celebrándolo, ¿eh? No lo sé, pero yo creo que un poco sí. No lo sé, depende, supongo. No solo el tamaño, en plan... El grosor importa, pero el tamaño... Tampoco importa tanto eso. ¿Me podrías explicar alguna anécdota que hayas tenido? Una vez hice un trío y
una de las dos chicas se rayó un poquito y se quedó masturbándose en una silla, mientras yo y la otra chica hacíamos el acto. Una buena anécdota. Bueno, cosas que pasan. Ya está. ¿Alguna más? Pues tener que hacer el amor en un árbol. ¿Pero arriba del árbol? Arriba del árbol, fue Sí. fascinante. Probarlo. Ai, però jo per què digo este secreto? L'última va ser molt dolenta. Una caravana, a una pendiente així, quasi una muntanya, més o menys. Freno de mano, rodando para abajo a los yacas. Fatal, fatal, fatal. I doncs, bueno, fins aquí totes les preguntes als alumnes de la Mercè. Esperem que hagueu après molt i us hagi servit d'ajuda. Així que, doncs, bueno, ens veiem a la pròxima secció. Què, Nerea? Com m'has vist? Podries ser reporter de TV3. Va, no exageris, tampoc ha sigut per tant. Bueno, et veig més solto que al principi. Sí, home, això sí. A més, avui he après bastantes coses. Home, és que d'això es tracta, d'anar aprenent una mica de tots els temes i a donar-li la importància que realment té l'educació sexual. Sí, totalment. Per cert, de què tracta el següent episodi? No, home, això no t'ho puc dir. Hauràs d'estar aquí per averiguar-ho. Quin remei. Doncs bueno, ens veiem al proper episodi de Fent Campana!